Les tres cases que teniu aquí darrere no formen part de l'actuació de la plaça Santa Clara, però dir-vos que ja hem firmat uns decrets per a declarar-les en el que és obvi, declarar-les en runa i demanar als seus propietaris que enderroquen. Els seus propietaris, pràcticament tots desconeguts, no han enderrocat i han iniciat el procés d'execució subsidiària. Execució subsidiària vol dir que en aquests moments l'Ajuntament ja ha adjudicat les obres, que s'iniciaran una vegada la plaça ja estigui a un sol nivell per poder facilitar l'enderroc, i que l'Ajuntament repercutirà aquest cost sobre el solar. En la mesura que els propietaris no se'n fan càrrec, aquests solars després acabaran sent propietat municipal i aquí no podem fer plaça. Aquí el que haurem de fer més endavant és fer edifici, fer algun habitatge. Però és obvi que, donat que fem l'esforç d'aquesta plaça, per l'ara el moment de fer aquesta actuació de runa i d'enderrocament, que no és fàcil i que és molt complicat, com podeu veure, és fer-ho ara. L'esforç que hem fet nosaltres és d'intentar entendre el projecte des del barri, no des del resto de la ciutat, sinó des del barri, i aproximar al màxim aquest nou pla que serà ocupat per tots els veïns, però que siguin pròpiament sobretot veïns del mateix barri, i per això s'ha optat que el pla definitiu de lo que és la plaça, tenint en compte que tenim un desnivell de quasi 2 metres entre el carrer Sant Lluís i el carrer Nou de Santa Clara, hem optat per col·locar-lo al pla superior. Primera, per un millor assolejament que tindrà, però també per l'accessibilitat bona